Molt bé. No molestis, no molestis, Joan. Ho fa en Toni. Molt bé. Molt bé, Toni. Arriba. Al revés, al revés. Al revés, Toni. Així. Així. Molt bé, Toni. Ara baixa. Ara baixa, Toni. No. Així. Molt bé. Molt bé. Este podrem fer. Molt bé, Toni. Bien, són grans aquests bebès. Ja no són bebès, són nins. Bien.